Us imagineu córrer una cursa de muntanya sense sortir de la ciutat? A Barcelona és possible amb curses com la SEC Collserola, la cursa de muntanya més antiga del país. Bueno, és una cursa molt carismàtica que tenim al SEC des de fa 24 edicions. La veritat és que hem anat variant l'itinerari atenent a les demandes de la gent. La gent el que demanda és cada vegada una cursa més competitiva i una cursa també més orientada a la muntanya de Collserola. Els participants poden triar entre dues modalitats de cursa diferents, la llarga de 22 quilòmetres i amb un desnivell acumulat de 780 metres, o la curta, que té 13 quilòmetres i un desnivell de 350 metres. Aquesta última, a més de corrent, també es pot fer caminant i per equips. De fet, ens pensàvem que correríem tots junts i que havíem d'anar junts tota l'estona, però ens han dit que no, que eren el millor dels tres i hem dit, pues, a tope. I hem anat a tope i ens ha funcionat. Però la gràcia de venir aquí ha sigut això, poder competir com a grup. En l'edició d'enguany, l'Escola Sant Gregori, a tocar del Parc Natural de la Serra de Collserola, ha estat el punt d'inici i final de la cursa. Des dels primers quilòmetres hem anat ell i jo, i cap al final doncs, hem pensat que era una tonteria atacar-nos quan quedaven pocs metres i hem decidit arribar junts. La sensació que em transmet la muntanya, vull dir, el plaer, el benestar, vull dir, no me'l transmet, no sé, córrer per la ciutat. Per tal de preservar la salut mediambiental del Parc de Collserola, només hi han participat 1.000 corredors i corredores, 500 en cadascuna de les proves.